amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Que ha arribat aquí a l'esplanada del circuit de la corrida. Truck is rocking, 2 is coming, still no stopping, break and check the clock at 3, they're right on where they want to be, and 4 o'clock, get up, get going, 5 o'clock, everything. Quin poble de la Vall d'Aran? A Vilà, que fan una competició, un campionat de toro mecànic. I tu ets l'actual campió. I això què se celebra, un cop a l'any o quan ho fan? No tinc ni idea. Ja, el pare... S'acaba l'agulla, no queda sangria. Fa massa fred per tirar-nos al mar. No sé què m'has fet, però estic enganxat i no som la patrulla. Però la nit estava canina. Anem del revés, tornarem xinutxant-ho. Una nit més és l'únic que demano. Joder, el teu veneno és contagiós. El teu moreno i el vestit de flors. Has sigut tu, has sigut tu. Joder, ens la passàvem fent el gos. Qui m'ha robat el mes d'agost? Has sigut tu. Que bé que estem perdent el temps. Joder, res no dura per sempre. Un altre punyal en el ventre. I que bé que estem perdent el temps. Joder, la nit està suculenta. Un altre xupito d'absenta. S'acaba la bulla, no queda sangria. Fa massa fred per tirar-nos al mar. No sé què m'has fet, però estic enganxat i no som la patrulla. Però la nit estava canina. Anem del revés, tornarem xinutxant-ho. Una nit més és l'únic que demano. Ei! Les fotografies i menjar-ho a l'Instagram amb el hashtag de la corrida de l'Èxit 24.
a fumar. Si tú me acompañas, son tú y yo, tú y yo. La canción del verano. Me tiemblan las manos cuando es posa vaya. Ya no voy a pensar en qué pasará la más. Si se acaba la bulla, no queda sangría. Fa massa fred per tirar-nos al mar. No sé què m'has fet, però ara estic enganxat. I no som la patrulla, però la nit estava canina. Anem del revés, tornant amb xinutxano. Una nit més és l'únic que demano. També estan els tractors, que normalment en porten tres. I bàsicament és la primera acció que fem nosaltres en un terreny com aquest, en el que hem de començar a treballar la terra. Tombem la terra, la girem la herba, la posem cap per avall perquè es pugui descomposar i després poder preparar la terra per qualsevol, per plantar qualsevol cosa. És l'eina que ha de profunditzar, nosaltres som els conductors. Et vull dir una cosa, hi ha una cosa que et vull dir. Ha de vigilar sobretot els seus moviments laterals perquè la vida pugui... Cada cop que et penso... Hi ha tot una manera, òbviament, no és... Ens ho he explicat, no serveix per tot, això, no ens enganyem, per tot, vull dir, hi ha gent que ens diu que faig 200 hectàrees de cereal. Això no és ara mateix una opció. Vale. No vol dir que no es pugui fer, dic, no és la més eficient, però, per exemple, projectes petits de 2 hectàrees de venda directa és molt més interessant, ràpid i possible, i més econòmic fer-ho amb els animals que en depèn de quina eina. El seu cavall, el Brady de Montfort. Han transcorre el circuit, la marxa, el raid de 26 quilòmetres, com deia, pels millors paratges d'aquí de Porrell. I fa l'entrega un company que, com a representant de l'Ajuntament de Ainhoa García, amb el seu cavall, Omar de Montfort, també que ha invertit 2 hores i 31 minuts. Enhorabona. En primera posició aquí amb la seva claca i aquí ja preparada el Pepito, el Josep Vila amb el seu cavall Arusqueta de Montfluc que ha invertit 2 hores i 30 minuts. Ojo un cap. Bon nivell, doncs. El Josep després de l'altre escorre el 26 quilòmetres, això no... No ha sigut res. I fa l'entrega a l'alcaldessa de Porreig, de l'obsequi. Tenim aquí els tres guanyadors, la Eva, la Ainhoa i el Josep. D'aquí Casserres, i molt bé, una gran experiència, i hem disfrutat molt. Què tal el circuit, Eva? Eva, què tal el circuit?
Bé, molt bé. Fan, però bé. Ple de fang. Ahir va ploure tot el dia. El taller de manualitats. On tots els nens i nenes que ho desitgin poden crear la seva màscara de ruc. Espero que us hagi agradat. Això és el meu ofici. Molt bé, Martí, jo crec que es mereix un fort aplaudiment i una gran ovació. Gent per anar com gent per tornar, i com que és un trajecte curtet, còmode i fàcil per l'animal, vull dir, cada cop que fem la parada l'animal descansa, li donem aigua, reposa, la gent pot tocar el cavall, s'hi pot fer fotos i anem fent. Relacionades amb l'art, ho ha tingut realment difícil. Volem aprofitar per agrair als centres educatius del poble la seva col·laboració a la festa. Comencem pels premiats. De tercer de primària, el guanyador és el Pol Alta Ribafont, li entrega el premi la Laura Escudé, regidora de l'Ajuntament. Laura. De quart de primària, el guanyador és Ángel de Jesús Martínez Vera i entrega el premi a Pau Vila, regidor de l'Ajuntament de Portell. Cinquè de primària, el guanyador és Xavi Bausolana i entrega el premi a Ana Bagués de la Comissió de la Corrida. De sisè de primària, la guanyadora és
Cubells Mirrones i entrega el premi Imma Comas, regidora de l'Ajuntament de Cubells. La guanyadora és la Xesca Jacobet i entrega el premi Joan Soler, president de la Comissió de Cubells. I el premi especial de la corrida és per la Kiwi Chen i entrega el premi Leva Serra. Els premis del concurs Instagram. Els guanyadors d'aquest any són la Neus Montes, entrega el premi al Joan Soler, president de la Comissió de la Corrida. El premi és per l'Albert Obrador, que entrega el premi la Caral Lladó del Centre Refugiat. Aquest any el concurs d'Instagram amb el hashtag la corrida correig 24.